Hola, em dic Jan Jo em dic Dani. i avui farem el primer tutorial sobre els nusos. Ho farem amb la corda. Començarem amb el nus més senzill, el 8. El nus 8 és un dels nusos més populars per la seva fermesa i facilitat de desfer. S'utilitza comúment per fer el nus de final de corda, ideal per l'escalada d'activitats a l'aire lliure. Ara us explicaré el segon nus, una variació del 8, el doble 8. Agafem un bon tros de corda fent un bucle. Li donem dues voltes a les nostres mans, com es pot veure al vídeo, que es trepitgin entre elles, i fiquem la corda per al primer costat. Ara hem de pentinar-ho perquè quedi la forma com un escalèstric. Ara fiquem les parts de fora cap a dins i tensem, i ja ho tenim. Ara farem el tercer nus, el 9. El nus 9 és un nus de seguretat que s'utilitza per reduir la tensió de la corda i la longitud d'ella, comú en escalada i rescat, i ajuda a evitar que la corda llisqui. Ara faré el doble pescador, que és un nus d'unió de cordes i corre bé. Per fer el doble pescador hem d'agafar dues puntes de les cordes, posar-la una paral·lela a l'altra i amb una punta li donem dues voltes per sobre de les dues cordes fent que es trepitgin i ho fiquem per la part de dintre del mig. Ara canviem de mà per fer el mateix nus. Li donem les dues voltes i fiquem la corda per la part del mig. Ara només ens quedarà ajustar la corda com vulguem, deixar-la més llarga o més curta. Ja anem pel cinquè nus, la papallona. El nus de papallona crea un bucle al mig de la corda, permanent un accés fàcil amb dos extrems. S'utilitza en escalada i per aixecar càrregues, i molt útil quan necessites un punt d'ancoratge al mig de la corda. Ara us explicaré el sisè nus, la llosa. Aquest és un nus de tensió de corda molt fàcil. Hem d'agafar un bucle, ficar-ho per la banda contrària a l'objecte que vulguem atar-ho i passar la resta de la corda. I només ens quedarà tensar-la. Ara farem el setè nus, el barquer. El nus barquer és molt utilitzat a l'escalada. Serveix per fer un bucle o punt de subjecció enmig d'una corda en la qual podem posar un mosquetó. Ara farem el vuitè i últim nus, el dinàmic. Per fer el nus dinàmic hem de fer dues orelletes, una per cada costat de la corda. Ara fiquem una per sobre de l'altra i la passem per l'objecte que volem atar. Aquest és un nus giratori que, com es pot veure al vídeo, fa que la corda recordi en ambdós costats.